Crep. Ingredients per a 14 creps. 3 ous, 400 mil·lilitres de llet, 250 grams de farina i una pessigada de sal o de sucre. Elaboració. Es barregen tots els ingredients. Es pot fer a mà o amb batidora. Es posa una paella al foc o s'endolla la crepera. Nosaltres ho fem amb una crepera elèctrica. Quan la paella o la crepera són calentes, s'hi posa unes gotes d'oli i una mica de mantega per assegurar-nos de que les creps no s'enganxen. I seguidament s'hi afegeix la pasta. Es deixa coure un minut per banda, aproximadament. Podem saber que les creps són cuites i es poden girar quan mirant de prop la massa veiem les bombolletes cuites o observant el canvi de color de les creps. El gruix de les creps depèn de la densitat de la massa. Si les volem gruixudes, fem la massa més espessa. Si les volem primes, fem la massa més líquida. Quan són fetes es poden menjar amb dolços, mermelada, mel, sucre i canyella, colacau i oli, nocilla, etc. O es poden menjar salades, amb foie gras, amb formatge a Filadèlfia, amb formatges cremosos, amb pernil dolç, etc. De totes maneres, són boníssimes!